Bé, bona tarda a tothom. Eh, després d'aquest plenari ordinari del mes de març, eh, de tots els punts que hi havia a l'ordre del dia, alguns eren de simple tràmit i d'altres, encara que amb poca repercussió a, a la nostra ciutat, tot i que s'ha aprovat per majoria, eh, tenen molt de significat. Ens referim a la moció que han presentat nosaltres, el grup municipal del Partit Socialista, en contra de la reforma laboral aprovada pel govern estatal del Partit Popular i que ha estat eh, aprovada per la majoria dels grups municipals que formen part d'aquest consistori, llevat del grup municipal del, del Partit Popular. Per tant, eh, a nosaltres el que ens agradaria destacar és que en aquesta reforma laboral, tal com ja hem explicat eh, en la intervenció d'aquest punt, eh, el que, que s'està aconseguint amb aquesta reforma laboral és eh, incrementar encara més les llistes d'aturats, que és un dels principals problemes que tenim a, al nostre estat. Eh, una reforma laboral que s'ha fet sense tindre en compte els sindicats majoritaris, eh, UGT i Comissions Obreres, Eh, sindicats que representen, que representen a la classe obrera del nostre país i que ha estat eh, durant molts anys la que la classe obrera, els treballadors i treballadores, els que han aconseguit que en 30 anys de democràcia eh, haguéssim assolit tots els drets que hem assolit i haguéssim evolucionat de la manera que ho han fet. Eh, no me ficaré ara a explicar a detall quins són els drets que es desmantellen amb aquesta reforma laboral, només dir que a tall d'informació, en el poc temps que ja s'està aplicant aquesta reforma laboral, ja s'ha pogut constatar que la llista d'aturats ha augmentat perquè una de les coses bàsiques que fa aquesta reforma laboral és abaratir els acomiadaments. Eh, això, clar, està en mans de empresaris amb pocs escrúpols eh, pues, eh, aboca a que eh, treballadors i treballadores que durant molt de temps han, han oferit els seus serveis a les empreses i han ajudat a, a fer-les créixer, ara avui eh, tenen, tenen la porta oberta cap a, cap a les llistes de l'atur sense que això suposi cap cost adicional per a l'empresari. Eh, de tots els punts de l'ordre del dia, aquest és el que el que a nosaltres ens sembla més important destacar i us animem a veure el plenari d'avui per a que i comproveis quines han estat eh les intervencions de tots els membres. Moltes gràcies.